Ens l'ha dit el Batlle. Diu, escolta, que vindré i us explicaré una coseta. Dic, aviam, Batlle, explica'ns. Perquè, clar, el Batlle aquí, sí, és molt optimista, però informació en té un rato i en sap unes quantes. Què ens portes avui? Sabeu que al nou Messi li havien dit, que s'havia dit que Messi s'havia comprat el Ferrari més gran del món i tal, i avui ha fet una foto i l'ha posat a les redes socials amb un Ferrari de joguet, o no sé si és un Ferrari, un cotxe vermell, això sí, de joguet, que és del Sí, que no era ni Ferrari. Vale, doncs llavors expliques-ho de l'Arda, però llavors, com que ho has invertit, t'explico. Aquest és el Ferrari... No, està bé. Aquest Ferrari és el que deien que Messi s'havia comprat. 32 milions, no? Que això el Xavi em dius que és d'on va això. Explica'ns això. Aquest bulo dient que era de Messi... Aquest és un Ferrari, perdona, és un Ferrari 335 S Spider Scalietti. Déu-n'hi-do. Que no, perquè la gràcia que té... Bueno, la gràcia que té és que aquest cotxe va establir el primer rècord de donar més voltes a 200 kilómetros per hora. No, la gracia que tiene es que es el coche más caro del mundo y vale 32 millones. Bueno, pero es el más caro... Vale, la gracia es que es el más caro del mundo, como dice Alfredo, porque fue el primer coche, insisto, que dio más vueltas a 200 kilómetros por hora en el Gran Premio de Cuba en 1958, Alfredo. Preocupado que estoy. 32 millones de dólares. 32 millones de dòlars. No, I ara explica'ns d'on surt el bulo. El bulo aquest de que va dir que el comprava Messi ho va dir el Proto, aquest multimilionari italià, que va contractar Cristiano Ronaldo per fer una pel·lícula que al final va fotre fora. Va acabar malament. Pues aquest és el que va dir això del Messi, i avui Messi ha estat espectacular, amb un sentit d'humor brutal. Este es el coche que dicen que me he comprado. A mí me ha sorprendido. Aparte que no le pega a ¿verdad? Messi, porque Oiga, no es un tipo ostentoso, tiene 3 o 4 coches buenos, pero no le veo yo con un Ferrari. Jo, a part que no li veig amb aquest cotxe, també m'ha sorprès el missatge. Vull dir, ell no és de desmentir mai res, no? Vull dir, m'ha sorprès... Ho ha fet en broma. No, ho ha fet en broma, però... Molt ben fet. Sí, ho ha fet molt bé, però que normalment no ho fa, Piqué s'encomana una mica Sí, jo crec que l'estil, està no? Igual li ha donat la idea a Piqué. Ja és possible. Sembla que està... A més, molt bé. No, perquè va en contra de la seva manera, el que dèieu. No és un tio que faci ostentació, té un iate i no ho sap ningú. Vull dir-te que no... No, i que té molt bons cotxes, però no són d'aquests així que criden tant l'atenció. No, el que sí... Ara remata tu l'anècdota teva. Hi ha dos jugadors que tenen Ferraris Ara. És Neymar, com ja s'ha sabut. Porque se fue Ibrahimovic, I l'altre és Arda Turan. Arda Turan també té un Ferrari? Ui, ha trigat poc a comprar-se un Ferrari aquest home, Ja en tenia un a l'Atlètic de Madrid, ara crec que s'ha comprat un últim model de color vermell, esplèndid. L'estem veient. I bé, no va al camp del Barça amb això perquè per contracte han d'anar amb els Audi, que és la marca oficial del Barça. Que per això els hem regalat. Però sí que per Barcelona, més aviat aquí per la Diagonal, se l'ha vist. Amb xòfer, que no és que no tingui carnet de conduir, sinó que, com tu dius, té una espècie de clan que sempre li porta el cotxe un amic o un altre, no? Però la veritat és que hi ha dos amb Ferrari i Messi té un Home, Maserati. doncs tenir aquest Ferrari i no conduir-lo, vull dir, clar, també fa gràcia, no? Deixar-li un xofer, ja, però el xofer deu estar content, també. Home, encantat de la vida. Viven mal, ¿eh? Sí, se los ve con penúries. Ja ho sabeu, Barcelona no és tan gran, i cotxes d'aquests que deu haver-n'hi un, dos, tres... Dic una cosa, Arda viu aquí al costat d'Esplugues, i per anar d'Esplugues a la ciutat esportiva amb el tram són 4 parades, vull dir, no fa un Ferrari. Amb una Qué bicicleta poco ja arriba práctico, bé. ¿verdad? Sí, no ho entenc.